l'Associació per a la Memòria Històrica i Democràtica del Baix Obregat lamenta que l'exhumació del dictador Francisco Franco es convertís ahir en un acte d'exaltació i honor feixista. L'entitat reclama més per llei que reconeguin les víctimes del règim i es prohibeixi qualsevol acte d'exaltació franquista com succeeix a Alemanya amb el nazisme. Un regust a gradols. Això és el que ha deixat el trasllat de les restes del dictador Francisco Franco del Valle de los Caídos al cementiri del Pardo a Mingo Rubio, a l'Associació per a la Memòria Històrica i Democràtica del Baix Obregat. L'entitat treballa per visibilitzar la repressió del règim de Franco a través de la publicació anual Memòria Antifranquista del Baix Obregat, un monogràfic sobre el tema que enguany se centra en la repressió a territori català. Tant Agustina Merino, directora de la revista, com Carme Romero, presidenta de l'associació, reconeixen que es tracta d'un símbol de respecte a la democràcia, però lamenten que s'hagi permès convertir l'exhumació en un acte d'exaltació feixista. S'ha tret d'un lloc públic, pagat com diria públic, que era un lloc d'exaltació de la dictadura, i s'ha portat a un altre lloc, que és també públic. No? Quan un cadàver on es treu a ombros té un significat honorífic, no? que és el mateix que ha fet la ministra. Ara, testimoniant eh, aquesta exhumació, vinguin tots els jutges que corresponguin a les fosses i que s'obren les fosses del franquisme. Tant de bo que totes les persones, 33.000 persones hi ha al Valle de los Caídos, que la major part són republicans. Aquestes famílies, com reclamava la família Franco, també volen tenir els seus, els seus parents, els seus avis, les seves àvies. També els volen tenir en algun lloc. En els 22 articles que formen el monogràfic d'enguany, la repressió franquista a Catalunya es dona a conèixer dades desconegudes per molta població com l'existència de 16 camps de concentració catalans. No eren només nazis aquests espais, o els batallons, un d'ells al Prat de Llobregat. També cal conèixer la repressió econòmica del franquisme que va espoliar les propietats dels republicans sota l'empara de la llei de responsabilitats polítiques o el bressol feixista d'algunes empreses de l'IBEX 35. Per ser justos amb aquest passat, per l'Associació per a la Memòria Històrica i Democràtica del Baix Llobregat s'ha de ser valent i tirar endavant algunes lleis. Necessitem una llei ja que es prohibeixi la saltació. No es pot consentir ahir. És que el que va sentir, viva Franco, arriba a Espanya i dos, dos franquistes fent una missa en honor de Franco això a Alemanya no no és impensable. Per al món, però sobretot el que necessitem és una llei clara de víctimes, una llei que compari les víctimes del franquisme, les víctimes de la guerra, amb altres tipus de víctimes que s'han donat després. Demà l'auditori de Sant Ildefons de Cornellà acollirà la presentació del monogràfic La repressió franquista a Catalunya i una conferència de la professora Conxita Mir, la cantautora Marina Rossell cloure l'acte amb cançons de la resistència i himnes com Bela Chao. Sant Andreu de la Barca es va sumar ahir als ajuntaments que van convocar un minut de silenci per mostrar el suport per les tràgiques conseqüències que s'han produït arran dels forts raiguats del 22 i 23 d'octubre. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha convocat un minut de silenci aquest matí a les 11 per mostrar així l'escalf i suport als familiars de la víctima i de les persones desaparegudes durant l'episodi de pluixes que ha patit Catalunya fa escasses 48 hores. El minut de silenci són les greus inundacions que han hagut aquests dies per tot Catalunya amb danys materials importantíssims, tothom ho ha pogut veure amb imatges, però també amb danys personals i, i amb, i, amb, persones que realment han perdut la vida. Aquesta és la nostra manera de demostrar la nostra solidaritat. El minut de silenci s'ha dut a terme a les portes de l'Ajuntament, on s'han pogut veure també les banderes a mitja està, mostrant així també el dia de dol oficial decretat per la Generalitat de Catalunya. Tots davant d'aquests moments i davant d'aquests avisos que ja teníem, demanar prudència i demanar que quan hi ha aquestes coses, aquests desastres naturals, tots tinguem aquesta cura eh, personal i solidària amb els altres. A hores d'ara, el tràgic balanç és d'una persona morta i cinc desaparegudes. Els serveis d'emergència continuen la recerca dels desapareguts. Aquest mateix matí, bombers de la Generalitat anunciaven que s'ha trobat el mòbil home en el que haurien estat arrestades dos de les persones desaparegudes, mare i fill de 65 i 45 anys. Com diem, s'ha trobat el mòbil home, però no a les dues persones desaparegudes. Donar més reconeixement a les dones com a creadores i protagonistes del contingut intel·lectual. Aquest és l'objectiu de Wikidones Prat, un projecte de l'Ajuntament Potablava i wikiprat.cat, que celebrarà la seva primera trobada el proper 9 de novembre. Mm -hmm. Només el 10% de les persones que editen a Wikipedia són dones i només el 17% dels articles biogràfics de l'any 2018 d'aquest espai van ser sobre personatges femenins. Per canviar aquesta realitat i reconèixer i visibilitzar les dones com a creadores i protagonistes, el consistori del Prat ha impulsat Wikidones de la mà de wikiprat.cat. Trencar l'escletxa digital de gènere és una de les línies d'actuació de la Palmira, visibilitzant les aportacions i el treball de les dones a través del foment de les tecnologies. El proper dissabte 9 de novembre es celebrarà la primera trobada Wikidones a la Palmira, que aterra amb l'objectiu de donar major visibilitat a la ciutadania pretenca femenina. Després d'una petita formació d'edició i creació de continguts a la Wikipedia, es reparteixen els temes i es prepararà l'escriptura dels articles. Dones que han destacat en diferents camps, com la ciència, la medicina, el treball social, la cultura o l'esport, són les que acumulen més números per alçar-se com a protagonistes d'aquests articles, perquè el món necessita més dones, parlen de dones. Martorell actualitzarà les ordenances fiscals per l'any 2020 amb un 1,7% de mitjana, el que suposa fer-ho per sota de l'IPC dels darrers 6 anys, temps durant el qual no s'havien pujat. El ple de l'Ajuntament de Martorell d'octubre ha modificat els tributs municipals. Així, pel que fa a l'impost de béns immobles, el ple ha aprovat una rebaixa en el tipus de gravament per compensar l'increment dels valors cadastrals dels immobles, en total, l'adequació de l'IBI és de l'1,82%, el que representa uns 14 euros l'any per a immobles de fins a 100.000 euros de valor cadastral. La lluita contra el canvi climàtic s'ha plasmat també en els impostos municipals. D'aquesta manera, els vehicles elèctrics i híbrids tindran una bonificació del 75% en l'impost de vehicles de tracció mecànica. Pel que fa al servei de recollida selectiva i eliminació de residus, es proveu una adequació del 2,7% per a la millora del servei i l'impuls de mesures per afavorir la recollida selectiva. L'actualització de la taxa situa el preu del rebut en 94,28 euros. El ple també ha aprovat l'actualització de la tarifa de l'aigua per l'any vinent amb la introducció de més progressivitat. La revisió anirà del 2 al 5% en funció del consum. Així, en funció de l'estalvi, es pagarà més o menys recàrrec. Tot i la nova actualització de les ordenances fiscals, Martorell continuarà sent una de les localitats del Baix Llobregat amb les taxes municipals més baixes. L'Institut Mercè Rodreda de l'Hospitalet s'ha convertit avui en un dels 330 centres escolars catalans amb baixadors de Save the Children. La seva col·laboració en els darrers 12 anys amb aquesta ONG d'ajuda infantil ha fet que Save the Children hagi volgut agrair amb aquest nomenament la tasca desenvolupada per l'Institut Hospitalet. L'ONG Save the Children ha anomenat avui l'Institut Mercè Rodoreda com a centre ambaixador d'aquesta organització d'ajuda a la infància. Ho han fet en un acte formal i davant d'un nombrós grup d'alumnes i professors. Després de 12 anys de col·laboració de les diferents generacions d'alumnes amb Save the Children, des de l'ONG han anat a donar-los les gràcies. És un reconeixement a un treball continuat, en aquest cas de 12 anys, haciendo de la solidaritat una part del currículum vital De los alumnos. Es un reconocimiento a un trabajo de educación en valores, de educar en la generosidad y en la solidaridad a, después de 12 años, a miles y miles de chicos y chicas que, seguro que en un futuro, uh, van a cambiar el mundo. Els alumnes de l'Institut Mercè Rodoreda participen cada any en una cursa anomenada Kilòmetre Solidari, organitzada des de l'àrea d'Educació Física del centre, amb la qual recullen diners. Per suposat, l'activitat va més enllà de l'educació física. Ens hi passem uns vídeos de Save the Children, ens expliquem una mica doncs, la problemàtica d'altres nens que no tenen les oportunitats que tenen ells, i bueno, busquem una mica de que vagin veient que allò té algun sentit, el que estan fent. I en general eh, no ho fem obligatori, vull dir, ho fa qui vol, però no ens podem queixar, tenim força gent. Amb la darrera edició de la cursa van reunir més de 2.500 euros que han suposat cobrir el cost de 168 tractaments contra la desnutrició severa infantil, o el que és el mateix, que un infant deixi de tenir un canell del diàmetre d'un plàtan, que és la imatge amb la que el representant de l'ONG ha explicat avui als alumnes la seva feina de detectar la desnutrició severa en els països en desenvolupament. El Centre Cultural de Martorell acollirà aquest dissabte la gran celebració dels 80 anys de la Creu Roja del Baix Obregat Nord. L'entitat compta en l'actualitat amb 200 socis i reconeixerà els socis més antics i quatre entitats. Vuit dècades de treball comunitari. Això és el que celebrarà la Creu Roja del Baix Obregat Nord amb un acte commemoratiu al Centre Cultural de Martorell que tindrà lloc aquest dissabte en concret a partir de les 5 de la tarda a l'Auditori Joan Salarols. La institució solidària reconeixerà els 150 socis que superen les dues dècades de contribució econòmica, a part de quatre entitats amb les quals l'ENS manté una estreta col·laboració, el Rugby Club, el Club de Futbol Càritas i Ràdio Martorell. La Creu Roja del Baix Llobregat Nord reuneix 200 voluntaris, socis actius, que col·laboren en les diferents campanyes, i més de 600 socis subscriptors que fan l'aportació econòmica. En l'actualitat, la Creu Roja detecta les necessitats de la ciutadania realitzant serveis preventius i desenvolupant programes especials per col·lectius com la infància o la gent gran. El programa formatiu Mercats en Futur ofereix formació en el sector del comerç en pràctiques en mercats a persones aturades i emprenedores. Es fa en el marc del Pacte Local pel Comerç de l'Hospitalet i és subvencionat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona. La Lina està fent pràctiques de peixatera en una parada del Mercat del Torrent Gornal. Participa en el projecte singular, una iniciativa de formació i inserció laboral del Pacte Local pel Comerç. Una cinquantena de persones en situació d'atur van iniciar al setembre un programa de formació en quatre àmbits del sector alimentari. Peixateria, xarcuteria, carnisseria i pollastre i derivats. El projecte inclòs formació teòrica i les pràctiques les faran a parades dels mercats municipals. Para mí estos cursos para mí han sido muy interesantes y muy prácticos y además para mí, pues, para, a nivel profesional, muy buenos para poder conseguir en el ámbito El trabajo laboral es muy práctico para mí venir a estos cursos y más que todo practicarlo aquí en el mercado. O sea, lo ves directamente y, y aprendes mucho más eh, practicando, aprendes mucho más. Al Fermín un obrador o en futuros profesionales, como Blanca y Al Juan Carlos, también fan prácticas. Pues una experiencia muy buena, un muy completa. Hemos aprendido muchas cosas en muy poco tiempo. Eh, pues ...en especial de que nos, nos va a abrir un campo a, a encontrar trabajo". "...el mismo, ha sido una bonita experiencia con un excelente grupo... ...que estamos rodeados, eh, como he dicho ya hemos aprendido muchas cosas... ...que en verdad creo que nos van a servir para abrirnos campo... ...en lo que es la charcutería". A mes el Fermín gestiona una parada de charcutería... al mercat del torrent Gornal i aporta la seva experiència a dues participants en el projecte. I bueno, suposo que m'agrada el tema, sobretot m'agrada molt el que faig, no? i volia transmetre pues, això, la passió que tinc per la meva feina, i si n'hi ha gent que està interessada a, poder continuar amb aquest ofici, pues, per mi, molt de gust. Aquest programa ocupacional vol ser una eina per a persones a l'atur i una cantera de futurs professionals. y que han podido hacer un curso teórico-práctico también en las instalaciones del propio ayuntamiento y después están haciendo la parte práctica ya con los clientes en las propias paradas de los mercados y hospitalet. Con lo cual la idea es, después de la satisfacción por parte tanto de los que han hecho de profesores como de los alumnos, es poderlo prolongar en el tiempo. Mentrestant, les 50 persones que participen en aquesta primera edició del projecte singular d'oficis del sector alimentari continuaran formant-se i fent pràctiques als mercats de la ciutat fins a finals de novembre. El nou estadi Johan Cruyff al restaurant Folia, les cotxeres del tram o Can Negre. Aquests són alguns dels nou emblemàtics espais de Sant Joan d'Espí que es poden veure en el marc del Festival d'Arquitectura 48 Hores Open House Barcelona, que celebra aquest cap de setmana. Camp Maluquer, Can Camp Negre, Campo Cardona, Cantous, les Cotxeres del Tram, la Ciutat Esportiva, el Futbol Club Barcelona, incloent el nou Estadi, Johan Cruyff, l'Ermita de la Mare de Déu del Bon Viatge, el Restaurant Follia i la Torre de la Creu. Sant Joan d'Espí participa per cinquè any consecutiu en el Festival d'Arquitectura 48 Hores Open House Barcelona, que se celebra aquest cap de setmana. També s'han organitzat itineraris guiats per mostrar el patrimoni arquitectònic de la ciutat, com l'itinerari Jujol Modern i l'itinerari del Canal de la Infanta. A més, hi haurà visites teatralitzades a l'itinerari Jujol, a la Torre de la Creu i a Can Negre, amb la participació dels personatges de Josefa Romeu i en Gràcia Valet, impulsores de l'arquitectura de Josep Maria Jujol. Donar visibilitat a les dones dedicades a l'arquitectura és el gran repte de l'edició d'enguany. A Sant Joan d'Espí hi destaca l'arquitecta Natàlia Ojeda, que ha col·laborat en la restauració dels edificis de Can Negre i de la Torre de la Creu. Amb una dècada trajectòria, al 48 Hores Open House Barcelona s'ha alçat com el festival d'arquitectura més important de Catalunya i compta amb la participació de diferents ciutats de l'àrea metropolitana de la capital catalana. Nova edició de la tertúlia literària Pati Blau, celebrada a l'Espluga Viva. La traductora i feminista Mireia Bufilla Belló ha estat la convidada d'aquest dijous per parlar de l'obra completa de la seva mare, Montserrat Avelló. Sobre la figura de la poeta i traductora catalana Montserrat Tavalló ha girat aquest dijous la tertúria literària Pati Blau, celebrada com és habitual al local de l'Espluga Viva d'Esplugues de Llobregat. A través de la seva filla Mireia Bufilla Avelló, els assistents han pogut endinsar-se profundament en l'obra completa de l'autora, qui va obtenir alguns guardons rellevants, com ara el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i el Premi Nacional de Cultura. Poeta d'una llarga trajectòria de compromís amb el feminisme literari, la tertúlia d'ahir també va servir per destapar la cara més íntima i menys coneguda de Montserrat Avelló, no només com a autora, sinó com a persona, gràcies a les paraules de la seva filla. Tot plegat maridat, com sempre, amb un vi i un aperitiu que han donat encara més sabor a una vetllada, com sempre interessant, a l'Espluga Viva. Les cases de Molins de Rei obren les seves portes per acollir la quarta edició de Poesia a les cases. Deien que era una de les veus més destacades de la poesia catalana. Ara ja fa quatre anys que ens va deixar i des d'aquell moment a Molins de Rei se l'ha volgut recordar cada any amb una setmana dedicada a la seva poesia. Aquesta és la quarta edició de la setmana de poesia a les cases de Molins de Rei amb homenatge al Francesc Garriga Barata vol dir que fa quatre anys que l'amic poeta ens va deixar i a partir d'aquí vam decidir cada any fer un cicle d'una setmana per recordar el poeta on algunes cases de Molins de Rei s'obren al poeta i a la gent que vol escoltar poesia. També sabadellent com l'homenatjat, el convidat d'avui ha estat el poeta David Madueño. De per mi la poesia és un generador de preguntes i per tant, doncs, jo entenc la poesia com una recerca d'un mateix, com una recerca d'entendre el món que ens envolta, que a vegades ons arriba un moment que estàs tan perdut i el llenguatge s'ha deteriorat tant en el dia a dia, que a vegades el llenguatge poètic funciona millor. Crític literari i actualment professor de secundària, Madueño ha llegit avui poemes del seu últim llibre, Osques, publicat el 2017 on reflexionava sobre la vida quotidiana amb temes com l'amor, el pas del temps o les persones desaparegudes. També alguns dels seus primers poemes d'un altre llibre titulat Murs incerts i de l'obra que està a punt de publicar. Hi ha una part dedicada a reflexionar sobre sobre el que m'ha portat la la meva feina de professor, que és una feina doncs com totes que té coses eh feixugues, eh, el dia a dia pot arribar a ser difícil i complicat, però també té, de tant en tant, quan menys t'ho esperes, aspectes positius com aquest que fa que, que, que surti més la part humana. L'anfitrió que ha posat la seva casa aquesta vegada ha estat l'artista molinenc Alfred Bofill, que molt satisfet de l'edició anterior ha decidit repetir l'experiència. Bé, gent, ens trobem aquí, ens ho passem bé, escoltem poesia diferent, que de vegades no, no ho coneixes si no ets molt del món de la poesia i això pues, és, és, és una gran alegria. Home, a mi m'encanta i, i, i si es pogués fer dos cops a l'any pues, ja est també estaria bé, vull dir que, que a mi no em molesta, al contrari, m'ho passo molt bé, disfruto, parlem amb la gent, i això, és, és, això és, entre persones és el millor. La propera lectura serà a càrrec del jove poeta visual Ferran Garcia, que presentarà el seu llibre Most de Mots. Tindrà lloc el dilluns dia 28 al número 41 del carrer Carril a dos quarts de nou del vespre. I acabem amb el canvi d'hora perquè durant la matinada de dissabte a diumenge haurem de retardar els rellotges una hora. És a dir, a les 3 serà les dues i podrem dormir una hora més. Perdem o guanyem una hora? Aquest és el gran dubte quan s'apropa el dia de modificar el rellotge si la matina del dissabte 26, al diumenge 27, serà el moment. En concret, hem de retardar el rellotge una hora. Així, a les 3, tornaran a ser les dues i podrem descansar o gaudir de la nit una hora més. No hi ha unanimitat en aquesta qüestió ni a Espanya ni entre els estats de la Unió Europea, encara que el Parlament Europeu va recolzar a aquest costum el 2021 i el 80% de la ciutadania europea es posiciona en contra del canvi d'horari. Si haguessin d'escollir tant els informes realitzats per l'executiu català com els de la Societat Espanyola de la Son, l'horari d'hivern és millor perquè hi ha una gran adequació entre el ritme d'activitat de la majoria de la població i la llum solar. Cal assenyalar que Espanya està fora del seu fus horari, ja que li pertany coincidir amb Londres i ho fa amb Berlín. Tot pel canvi que va decidir el dictador Francisco Franco que l'any 1940 va voler coincidir l'hora espanyola amb la de l'Alemanya nazi com a gest de complicitat entre el règim. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.ete.cat. Que passin molt bona nit.